Molt bé, quedem així. Adéu. Següent. Bon dia, segui, sisplau. Gracias. Venía a pedir un crédito. Perfecto. ¿Había venido usted antes? Puede hablarme en catalán, ¿eh? Lo entiendo, pero todavía no me atrevo a parlarlo. No, no se preocupe, está bien así. Ya tienen ustedes bastantes problemas. Solo falta que se lo pongamos más difícil, ¿eh? Vet aquí un dels típics errors d'alguns catalanoparlants. Pensar que parlar-li en català és posar les coses difícils al nouvingut. I no. Posar-li les coses difícils seria això. Es que quería... Por favor. Bla, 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 bla. Pues si solamente... Ah. O fins i tot això. Doncs ja ho tenim. Si vol signar aquí. Ah! Perdoni. Ah! Perdoni. Ah! Ha tornat a picar! Això sí que seria posar-li les coses difícils. En canvi, parlant-li en català ajudem el nouvingut a integrar-se al nostre país. Vegem-ho. Me puede hablar en catalán, ¿eh? Lo entiendo, pero todavía no me atrevo a parlarlo. Molt bé. En català, doncs. Vostè vol un crèdit. Miri, tal com estan les coses, ara els estem donant amb un interès del 30%. ¿Un 30%? Seguro que me van a parar la imagen, porque esto se trata de una broma, ¿no? El típico humor catalán. No. En aquests temes mai no fem bromes. 30%. Oh! Parlant-li en català, hem ajudat el nouvingut a integrar-se al nostre país. Que entengui com funcionen els bancs i caixes ja serà més difícil. Fes-ho fàcil, fes-ho en català.